32, 32 i 41. Valentino Rossi, 46. Una parella televisiva, canal 33. I pego a la iaia, pobreta, el 80. Agafem el tramvia, el 29. 59. Amb les guixes es van tatxant els números, diguéssim, es van posar sobre els números, i quan fas una línia sencera, que són 5 números, el primer, això és un quinto. I qui fa un requadre del 6 que està dividit la carta, això és la plena. 83, 71, el Severo, el petit 2, i un paquet, l'Alcácer, el 17. I bueno, és un cartró de les 90 números, de l'1 al 90, que és com si fossin 6 cartrons de bingo. Llavors, cada número que cantem sempre hi són. Aquest dia va venir una noia a jugar que, quan estàvem cantant, diu: ui, aquest no el tinc. Dic: no, no, dic, busca el que segur que el tens, aquí hi són tots. Sant Lluís, el 21. Mama, 20. El 9. 81. Borat, Xoyo, Tururu, 43. El 25 de desembre, 41, edicions 62. La carta té 90 boles, de l'1, del més petit de tots, que és l'1, a l'avi, que és el pelat 90. A partir d'aquí, cada un dels números pot tenir noms que cada lloro li posa amb les seves vivències. Vull dir, hi ha coses que jo, per exemple, l'any que vaig néixer jo, el 76, doncs ho dic. I després, doncs, el meu preferit, que és el petit 3, i la il·lusió de tots els dies, la meva, que és el 69. Hasta luego, Lucas! El 18 us deu jubilar. El 65 i una parella, la de Jesús. Perquè esclar, els números han anat evolucionant molt. Fa uns anys es feien unes bromes que ara ja han quedat obsoletes i ara doncs, se'n fan unes altres. Jo estic traient números cada dia, si puc. A vegades veig algú a la tele o llegeixo una notícia i allò, pom, li poso un número. Mama, pipi. El 2. Mama, caca. El 5. En cada número té la seva història, i el que fa uns anys era el Clinton i la Levinsky, avui és el Caco Queco i demà serà el Monsieur, el millor, i és el 42. Sempre és el mateix número, però van canviant, van evolucionant. Uns mundials, 82. I pelo a la iaia pobreta, el 80. Torno a pelar el 70. Heu de pensar que aquí Sabell es havia fet quinto a tots els bars que hi havia, a tots els puestos. Aquí es feia quinto a 30 o 40 puestos. Era una passada, perquè tenia molta tradició. Per la plena, per la nena, per la rossa, per la morena, la cilindrada, el 49. 49 i 60. Perquè si no m'estic equivocat, jo crec que el quinto va néixer a Sabadell i Terrassa. A Vilafranca, tot el que és el Penedès, també es fan quintos. Llavors te'n vas cap al Bages i fan les quines, però bueno, són amb dies molt localitzats i especialitzats, no? Són el dia 24, el dia 25, el dia de Reis i para de comptar. En canvi aquí no, aquí és aquesta tradició de continuar de fer-ho des d'una època fins a una temporada, sí, sí. Pelat.
el Messi, que l'art teu. 69. Resisteix això, eh? És una defensa dura, aquesta. 61. Clar, que bé, vam un dia amb un dia festiu, hem dinat amb família, o hem sopat amb família, venen després a passar una estona, tots venen de bon rotllo, no acostuma a haver-hi cap cosa estranya, ni merders, ni coses d'aquestes, això no n'hi ha. La gent ve, juga una estona, quan s'encansen se'n van, o quan tenen que marxar, adeu, bon any. I bueno, sobre això doncs, és el que és com anem. El número 12. El menatge a trobar el petit 3. Relet, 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 75. 5. Vaig començar amb 9 anys a cantar i amb algun any així que ho he deixat suelto, però sí, fa 32 anys que canto, que faig de lloro. Jugueu 162, 29 amb 10 pel quinto, 77 amb 70 i ampolla de cava per la plena. El Torrenté, el 51, una pastilleta blava. El quinto normalment comença la primera setmana, última de novembre, primera de desembre, i acaba el cap de setmana després de Reis. Això és el normal. 86. Volaré. Cantaré. El 73. La presó, zing, zing, la parella de cincs. El més petit de tots. Quan et sents l'amo de la sala, que et pots animar, controles els times, controles una miqueta la gent, l'eufòria, o els fas que se saliri més o menys, en funció de com va anant tot. I és molt maco, és molt maco. 15, 16, 17. 37, 38, 39. És veritat que l'Urpí té aquesta capacitat que altres quintos no crec que tinguin. La plena és bona i tota sola. Jo aquí a l'Urpí he arribat a cantar davant de 1.300 persones. Trobo que és una bestiesa, que no crec que enlloc es pugui arribar a cantar davant de tanta quantitat de persones. He vist jugar aquell dia, me'n recordo de veure la gent jugar dreta. Dreta en el sentit de que tenien la carta a la mà posada aquí i anaven agafant guixes de les taules. O sigui, era una veritable bogeria. I 3 quarts d'hora, 45. Tira per allà. Tiro el 71. Tira-la. Veu la mandarina, el 82. Bueno, ser lloro o treballar inclús en el quinto és vocacional. És vocacional. 12, 13, 14. 32, 33. 41, 42, 43.
62, 63, 64 i 81, 82, 83. Bueno, tota sola, amb ampolla de cava i entrades per anar al centre d'esports repetent. I passar-t'ho bé, perquè si no t'ho passes bé no ho transmets. I això el més important, un lloro té que transmetre. I té que transmetre la il·lusió, has de ser una miqueta un showman, has de fer una miqueta de... Bueno, doncs això que dèiem, no? De guia de tota la partida, de que la gent doncs, no s'avorreixi i vagin agafant doncs, la dinàmica i s'ho passin bé, que al final això és, per, és un joc tradicional per passar-s'ho bé.